absolutament en família. Per tant, els protocols ens els saltarem. Només presentar en els dos secretaris ex-secretaris. Ja ho sé, que si et dic secretari t'agafen suors ara. No. L'Aleix Andreu és ex-secretari nacional i impulsor de la campanya de la sobirania fiscal, i en Jaume Valls, sis secretari. Sí, de fa 3 setmanetes. Bueno, però hi ha sis secretari i també doncs, impulsor del que és la sobirania fiscal. Que us expliqui ara jo què és la sobirania fiscal. Estan ells dos sentats aquí a la taula és una solemne tonteria. Així que, senyors, tenen la paraula. Molt bé. Jaume, tu i jo, com ho fem això? Cada cop ho fem diferent. Sí. Que en portem unes quantes, eh? Hi ha una solsona... Aquesta havia de ser enfocada a ajuntaments o... Ajuntament, era l'ajuntament. Bueno, ajuntaments i el que convingui. Sí, però anem per l'ajuntament, va. Aquí l'ajuntament és al revés que els altres. A tots els ajuntaments et trobes que l'alcalde, l'alcaldessa o qui sigui volen fer sobirania fiscal i el secretari de l'Ajuntament no vol. Aquí és el revés. És diferent. Tenim un secretari que no hi hauria cap problema i en canvi em sembla que l'Ajuntament no està per la feina. Sí. No. Em consta que no està. Que no hi està. Llavors, esclar, és ben bé el món al revés, no? Perquè justament ens fem un fart d'anar a discutir amb interventors, secretaris, a més a més, es veu ben bé que es tenen un discurs que se l'han anat passant i tots els secretaris i interventors i diuen el mateix, matitzant una mica, perquè entre ells ho deuen haver fet córrer, argumentari per dir que el sobirania fiscal doncs, que és il·legal i tot plegat. I sempre surten amb la mateixa frase, de que qui té la potestat per recaptar aquest tipus d'impostos és l'Estat. Per tant, com que és l'Estat qui té potestat per recaptar tots aquests impostos, doncs aquí s'ha acabat el tema. La sobirania fiscal no es pot fer. I clar, nosaltres el que els diem és que nosaltres no estem negant que fer sobirania fiscal qui recapta en última instància és l'Estat. El que nosaltres fem és un pagament dels nostres impostos a través del nostre govern, que és el govern que nosaltres, com a persones o com a autònoms, reconeixem com el govern legítim del nostre país. Però ben mirat, quan omples els formularis i ho omples tot, bé, estàs fent servir els formularis de l'Estat. Per tant, d'alguna manera, mentre no anem per proclamar la República, ja estem reconeixent que qui posa aquests impostos per recaptar és l'Estat, i nosaltres, i aquí sí que entrem amb la llei que més a més es dona cobertura, doncs que fer sobirania fiscal és totalment legal i el que fem és un pagament de tots aquests impostos al nostre govern. No? Llavors, quan els hi va justificant, és quan aquests secretaris, secretàries, interventors, interventores es desmunten i t'acaben dient coses tan ximples com és que l'Agència Tributària Espanyola també s'equivoca a favor nostre. Això m'ho va dir el de Manlleu. Després de donar-li tots els arguments, dic, bueno, i ara què em dius? I em diuen que l'Agència Tributària Espanyola també s'equivoca. S'equivoca a favor de l'independentisme. Penses, caram, justament l'Agència Tributària Espanyola. En fi, vull dir que no, els arguments que ells tenen no s'aguanten, també a vegades fan referència al reglament tributari, però també si tens el reglament tributari, en cap cas posa en qüestió que fer sobirania fiscal és totalment legal. Llavors, ja, com que estem en família, tampoc es tracta de fotre aquí d'allò, quasi m'estimo més explicar-ho, perquè si vosaltres després ho voleu tornar a explicar, us sigui més fàcil, que no pas intentar convèncer-vos de res, perquè segur que ja esteu convençuts. Primera, la moció que tenim a l'Assemblea, penjada a la pàgina web sobiraniafiscal.assemblea.cat, que és allà on hi és tot, és justament la moció que en Joan Anton Font va fer. Ell, i després es va assessorar, però és aquesta moció. És una moció que, a diferència de les que es feien fa 8-10 anys, que eren molt polítiques, aquesta és una moció totalment tècnica, on es parla de tota la... a nivell legal, perquè és legal fer sobirania fiscal,
i no donem peu a que es pugui atacar per, diguem, per exemple, la moció que es feia fa 8 anys deixava molt clar que l'únic govern legítim és el govern de Catalunya. Si això ho poses en un document, això amb la llei espanyola és il·legal. Posar aquí és que l'únic govern legítim de Catalunya, l'únic govern nostre legítim és el de Catalunya, és donar peu que... És que paro això, que escolta'm... No, és que jo també... Va, fora, ja està. Per tant, hem buidat de contingut polític i en canvi, quan es diu, no, jo en té el contingut polític, el contingut polític ha de ser en el ple de l'Ajuntament, a premsa, i on sigui, però no a la moció. D'aquesta manera, i la prova és que en aquests 2 anys que portem, ningú ha recorregut, ha impugnat cap moció que s'ha presentat i s'ha aprovat en cap ajuntament, a diferència dels abans. Se'n van aprovar unes 200 i pico, parlo del 2012, se'n van aprovar unes 200 i pico i se'n van recórrer, aquella la Llanos de Luna, que era la subdelegada del govern, en va recórrer un centenar, de les quals moltes, diguem, ja van de caure, vull dir que no les van acceptar, no sé com se diuen, allò van... No van entrar a tràmit, ja. No es van admetre a tràmit, exacte, ara. I al final sí que en van quedar 3, que el jutge va donar la raó al govern de l'Estat en contra de la moció, però justament era pel contingut polític, era perquè posava, doncs, que això, que l'únic govern legítim dels catalans és el govern de Catalunya. Clar, això pels espanyols és il·legal. Per tant, diguem, si heu de vendre aquesta moció en algun poble de per què o voltant, en algun alcalde o alcaldessa, és dir-li això, que és una moció molt tècnica i que no s'embolica. I el debat polític que el tinguin en el ple. També és veritat que per fer sobirania fiscal es pot aprovar la moció o directament es pot fer un decret d'alcaldia. Després us ensenyaré algun exemple. Per exemple, l'Ajuntament de Vic va fer un decret d'alcaldia. I llavors, aquí, a nivell legal, a la moció es parla de molts temes, però la pedra angular de tot és l'article 64 de la Llei General Tributària, que diu, jo ho llegiré, diu castellà, los obligados tributarios podrán consignar el importe de la deuda tributaria y en su caso de las costas reglamentariamente devengadas en la Caja General de Depósitos o órgano equivalente de las restantes administraciones públicas. I aquí faig un parèntesis, l'Agència Tributària de Catalunya és un òrgan equivalent de la Caja General de Depósitos, perquè és un òrgan recaptatori i mentre estiguem a l'estat espanyol, les administracions de Catalunya són les administracions de l'estat de Catalunya. Per tant, fa mal dir-ho, però l'Agència Tributària de Catalunya és un òrgan equivalent de la Caja General de Depósitos. Con efectos liberatorios o suspensivos que les disposicions reglamentàries determinen. Per tant, ingressar, consignar l'import de la deuda a la Caixa, ai, a l'Agència Tributària de Catalunya, té efectes liberatoris sobre els tributs que tu estàs pagant. I ja està, i aquí s'acaba. Llavors aquí podem anar donant voltes el que es vulgui, però si tu pagues els teus impostos a l'Agència Tributària de Catalunya, doncs estàs alliberat del teu deute davant de l'Estat. I és així. A partir d'aquí, tota l'experiència que tenim dels 10 anys ho demostra. Perquè, clar, això ho podem dir nosaltres, no? Però què tenim? Tenim l'Ajuntament d'Alella, per exemple, he portat l'Ajuntament d'Alella, que en el seu moment es va trobar que va fer l'ingrés. Aquí l'Ajuntament està tatxat, però es van descuidar de tatxar-ho dintre i posa Ajuntament de l'Ella. Un petit error de qui no volia que se sapigués quin ajuntament era. Aquest ajuntament va fer l'ingrés, parlem de fa anys, parlem de l'any 2014, a l'Agència Tributària de Catalunya, i l'Agència Tributària de Catalunya en aquell moment, pel que fos, no va ingressar els diners a temps a l'Agència Tributària Espanyola. L'Agència Tributària Espanyola li envia un requeriment a l'Ajuntament de l'Ella dient tu no has pagat, i l'Ajuntament de l'Ella el que fa és portar el certificat, ara us ensenyaré per exemple un model, el certificat conforma que sí que han pagat dins del termini legal i
com es diu l'Agència Tributària Espanyola, tal com els hi diuen, diu, en base, diuen això, eh? En base a l'article 64 de la Llei General Tributària, si us recordeu, el que us he llegit, doncs la mateixa Agència Tributària Espanyola diu, en base a l'article 64 de la Llei General Tributària, l'Ayuntamiento de Alella considera que la consignación de la deuda tributària, bla, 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 explica això. I després diu, tercero, se acuerda estimar totalmente el presente recurso. Vol dir que l'Ajuntament de Alella, en base a l'article 64, recorre i en base a aquest article, doncs que sí, vull dir que estimen totalment el present recurs. Per tant, aquí és quan aquell tècnic, aquell secretari d'Ajuntament em va dir que també s'equivoquen. L'Agència Tributària Espanyola també s'equivoquen. Val, doncs es deuen equivocar molt sovint, perquè això m'ha passat a mi. Això m'ha passat a mi, que jo sóc autònom i cada trimestre, aquest mes que ve, ja serà la vuitena vegada que ho faig, per tant ja farà 2 anys que faig un vídeo fiscal, perquè el vam començar ara farà 2 anys. Sí. I val, doncs què vaig fer? Cada trimestre, declaració d'IVA, el model 303 de l'IVA, val? Model 303, i havia de pagar 2.049,25. Omplim la documentació, evidentment el compte corrent que es posa aquí no és el meu, és el de l'Agència Tributària de Catalunya, i acte seguit, això m'ho va fer el gestor, va fer l'ingrés a través d'un dipòsit bancari a l'Agència Tributària de Catalunya. Aquest és el document que a mi m'allibera, eh? Sabeu, allò de efectes liberatorios, és això. Això demostra que jo he ingressat els meus diners a un òrgan equivalent a la Caja General de Depósitos i per tant ja estic alliberat. Va. Però què fa el meu gestor? Que quan ingressa, en comptes de 2.049, ingressa 2.094. I com que l'Agència Tributària Espanyola ho té tot informatitzat, no li quadra, i el primer que fa és entendre que jo no he pagat. I per tant, evidentment, rebo la carta, també, com devia rebre l'Ajuntament d'Alella o altres ajuntaments, la carta on em diu que jo no he pagat, doncs per tant, hauria de pagar un suplement, en fi, cartes d'aquestes amenaçadores, per tant, si algú fa sobirania fiscal i rep una carta d'aquestes, que ningú s'espanti, són d'aquestes burocràtiques intimidatòries que són estàndards, val? Quan jo rebo aquesta carta, automàticament agafem aquest justificant i el presentem a l'Agència Tributària Espanyola, diré, que sí que hem pagat, guita, i els hi portem. Això ho vam fer a través del servei d'assessorament que tenim a l'Assemblea. Això ho va fer entre Barratca i la Carme Teixidor, van dir porta-me, i aquell dematí ja van enviar el justificant aquí a la carta, aquí a l'Agència Tributària Espanyola. I em van trucar al cap d'unes hores i em diuen, ja està solucionat. Ja, si entres, diguem, com que tinc certificat digital, si entres a la pàgina web de l'Agència Tributària Espanyola, aquesta carta ja no hi serà. I dic, ui, deixa-m'ho veure, però jo vull veure si ha marxat això. I entro, i sí, sí, ja havia desaparegut, vull dir, la van treure. Vaig pensar, doncs, escolta'm, si ja l'han tret, és que això funciona, realment. M'han acceptat en base al que ja teníem previst. I al cap d'uns dies rebo una altra carta de l'Agència Tributària Espanyola, que dic, ai, mare de Déu, on em diuen que, esclar, que em tornen els 45 euros de més i els interessos d'haver pagat de més. Que bé, mira. No és gaire, és 0,31 euros. Però esclar, em queien les llàgrimes. He fet sobirania fiscal, el meu gestor ho ha fet malament, i a sobre em paguen interessos. I de 45 euros, 0,31 euros, home, això potser és més que els bancs i tot, eh? Potser que m'equivoqui més sovint. Per tant, i conyes a part, si tot aquest procés fos il·legal, o a mi m'hauríem fotut una garrotada. A mi no em tornarien els interessos de... No, a mi m'hauríem fotut una garrotada per dir, tu has fet una cosa il·legal, has fet una cosa mal feta, i no, escolta'm, va ser presentar això, i en base a l'article 64 de la Llei General Tributària entenen que jo he pagat, que estic alliberat del meu deute, i això
que m'ha passat a mi és vàlid per qualsevol altre autònom, qualsevol persona que faci la declaració de renta, per qualsevol ajuntament, per qualsevol empresa, això és vàlid per tothom. I la prova és que amb el servei d'assessorament que tenim de l'Assemblea hem tingut moltes consultes, també hem tingut persones que ho han fet realment malament, que jo em vaig equivocar per més, però tenim el cas a l'inversa, d'una persona que va pagar menys. En aquest cas, algú que va pagar menys, se li va demanar que aportés el que faltava, més els interessos també del que faltava. Estem parlant de que no arribava ni un euro. Bueno, això té una lògica. I la veritat és que de tots els casos que hem estat treballant durant aquests dos anys, algú que hagi tingut un problema greu, zero. Zero. I en canvi hem fet moltes trucades a l'Agència Tributària de Catalunya, a l'Agència Tributària Espanyola, per resoldre situacions d'aquelles, de gent que no ho havia fet bé o que, en fi, si tot això fos il·legal, doncs aquí hauria hagut mastegats per donar i per vendre. Ningú ha tingut cap problema. Per tant, la nostra argumentació que fem a la moció, que molts secretaris i interventors posen en dubte, i molts alcaldes i alcaldesses, ja els hi està bé que el secretari interventor diguin que no, per ells poder dir, oh, quin greu, soc molt independentista, però clar, com que no és legal, doncs no ho faig, doncs decau. Tenim una moció feta per un professional, i el que diu, a més, està corroborat per l'experiència de 10 anys, perquè aquesta campanya va començar el 2012 fins ara, i està corroborat doncs, que sempre, davant del dubte, el fet d'haver ingressat a l'Agència Tributària de Catalunya eximeix ja de tot l'altre. I l'únic cas que sí que en tinc constància és d'algun ajuntament, de per aquí a la zona de Tarragona, de que en el seu moment, el 2013 o així, es va fer sobirania fiscal, l'Agència Tributària de Catalunya va pagar tard, i quan l'Ajuntament es va posar en contacte amb l'Agència Tributària de Catalunya dient, escolta, que ha rebut una carta d'Hisenda Espanyola dient-me que, escolta'm, que no han rebut els diners, des de l'Agència Tributària de Catalunya d'aquí de la zona de Tarragona li van dir, què has fotut? Però això no ho has de fer mai. Paga el que et diuen i deixa-ho estar i no ho facis mai més. I algun ajuntament ho va fer-ho, a diferència del Valella, que va dir, Pepe, ja he ingressat i aquí puc demostrar-ho. Doncs algun de per aquí baix es va espantar, animat pel director de l'Agència Tributària de Catalunya de la zona de Tarragona, dient, no, ja pots dir a tothom que no ho facin, que avui té quins problemes, que... I després això també va córrer, que esclar, aquí venia algun ajuntament que s'havia ficat al dir. Només que hagués presentat el justificant, doncs hagués passat com ha passat a tota la resta. Res. Perquè si es paga tard, la responsabilitat, en aquest cas, de l'Ajuntament d'Alella, és de l'ATC, però no l'he pagat dins de termini. Sí. Vull dir que com a contribuent i com a zero, la responsabilitat és ATC, que no l'has ingressat dins del termini. Bueno, i en recàrrecs no hi ha res, perquè tu l'has pagat i en fent administració... No, però sí, a efectes de responsabilitat. Algú ha de tindre la responsabilitat si no es paga dins del termini, però en aquest cas és de l'Agència Tributària. Sí, en aquests casos això passava el 2013-2014, ara ja no passa. Ara l'ATC ja té un volum, estem parlant de la prehistòria de l'ATC. L'ATC era un xiringuito en aquella època. Un suprimient, jo comentaris que havia sentit... I les coses anaven amb llistats en paper i boli. Ara això és automàtic. Jo vaig participar lleument a la campanya de la sobirania fiscal del 2012-2013 i ens van trucar de la direcció de l'ATC que ho deixessin de fer perquè no tenien capacitat. Que sisplau, és que treballem a assessories que no enviessin més rendes allà perquè és que no tenien capacitat per tramitar-les. Sí, això ens van explicar un cas de Girona, Girona ciutat. Nosaltres no ho vam dir. Sí, que van presentar-se 5 o 6 persones a fer assessoria fiscal a Girona ciutat i no els van deixar entrar a l'oficina de l'ATC. Van dir que no, que només eren una noia i que no van deixar entrar. Al cap de mig any, sí. Sí, sí. A mi no em van dir que no, però sí que es van dir, sisplau, deixeu de fer això perquè no estem preparats per l'exacte. Per això el sentit d'aquesta campanya és això, fer que aquesta agència de l'ATC, que és una agència que va aparèixer com un bolet en aquells invents que feia el Pujol en el seu moment amb Madrid que portava coses rares, es va aparèixer aquesta ATC, va fer tot el procés formal en el seu moment, es va gestionar, es va fer tot el...
hem descobert que hi ha un conveni entre l'ATC i Hisenda del 2009, per exemple. Saps? Que l'ATC del 2009 no hi existia, saps? Però havia fet els processos normals. Però ningú havia donat múscul, ni havia donat forma, ni havia donat res a aquesta ATC. Era una eina residual que feia servir per fer res. Res per fer res. Successions i quatre coses. Ni això, en el seu moment ni això. Bueno, i convenis amb les diputacions també, que, sí, però, que sí, tampoc no es van potenciar el seu dia sí, i que ara sí, hi ha el rètol allà, però que ja ningú en sabia. Heu de pensar que la Generalitat és un òrgan de l'Estat. I l'ATC és un òrgan de l'Estat. No és una cosa que depèn de no sé què. Que però és que en el cas aquest que l'ATC no envia els diners a l'Estat, és que no passa res. Perquè no poden sancionar l'ATC, perquè és entitat oficial. Vull dir, els diners ja estan en administració, no poden castigar-la. M'entens? El lloc d'estar en un banc està en un altre, però està en administració, per tant, és que no hi ha recàrrec per ningú aquí. Sí. I el que ens havia recomanat l'ATC és demanar 10 dies de marge per poder gestionar la paperassa, el quadrant número 1 i la història. El sistema fiscal formalment és que tu en lloc de pagar directament, el que fas és domiciliar l'ATC i llavors ho pagues a l'ATC, fer un pas més. Aquest pas més implica que l'ATC hi apareix. L'ATC no existia. Les hem hagut d'esperar que s'organitzi, es creix i tot això. I realment aquest és el problema. I jo crec que aquest és el problema. I jo crec que els ajuntaments independentistes que no fan sobirania fiscal ho fan. Una, perquè tenen un interventor que no es té la corda o no té ganes de collons, o dos, perquè són refús. I aleshores, clar, el fet de dir no, és que això és una molèstia, perquè clar, jo he de tancar les liquidacions 10 dies abans del que toca, si no són 10 dies, són 7 dies abans del que toca, i clar, vull dir, ja vaig prou just de terminis, com per damunt, haver de tancar abans, i tot això que a més em fa impopular, perquè clar, s'aprofita l'oposició per matxacar-me, saps què? No es fotem amb aquestes guerres. Sí. Perquè ho troben que només és un gest que a més és poc productiu. Eh? Sí. És el seu moment. És simbòlic per ell, sí. Sí, però és que gestos són importants. Oh, i tant, no és tot. Sí, no és tot. Que gestos són importants. Però l'Ajuntament és que sempre et diu, almenys fins ara, a canvi què en tinc jo? O quin benefici em pot treure l'Ajuntament d'això? Bueno, aquí es justifica el fet de que han d'avançar tresoreria. Sí. Bueno, però si justifica... Sí, però bueno, això es pot gestionar, es pot fer... Però aquí diu que no té problemes. O sigui, la tresorera d'aquí ho vol fer... Però això és com tot, és a dir, el primer dia és complicat, gestionar els diners el divendres, la setmana següent el fas el dijous, la setmana següent el fas el dijous, tot es pot gestionar. I a més, ja jo mateix, com a autònom, sempre anava a l'última hora. I quan t'obligues a anar més d'hora, doncs vas més d'hora i t'organitzes i sí que d'entrada és una molèstia, però t'hi acostumes. I també el que diem a molts ajuntaments, perquè més d'un diu, clar, és que nosaltres el desembre, quan hem de tancar, o el gener, quan hem de fer tancament d'any i no sé què, que clar, anem molt de bòlit i per tant no podem fer sobirania fiscal. Dius, val, doncs no ho facis, el tancament, i fes tota la resta. No tindrem pas aquí a penjar una etiqueta perquè un mes o un trimestre no ho has fet. Fes-ho la resta. Ah, ja, però si no puc fer un, ja val més que no ho faci. No, això és el que tu voldries. Jo també, com a autònom, potser un dia estaré malalt o qualsevol cosa i al final, a l'última hora, doncs no faré sobirania fiscal. No passa per res, no hi vas tenir a ningú, però un cop no fer-ho. Els ajuntaments... Quan ha parlat amb els teus funcionaris, els funcionaris diuen, hombre, ara hem de tancar 10 dies a mar, i clar, és que els funcionaris els tenen una miqueta davant de la via, saps? Ara, l'important ara és que hi ha eleccions aquí un any, i el funcionari fiscal és l'única medalleta que els queda com a independentistes per posar-se-la d'aquí a les eleccions, i aquí és on hem d'aprofitar-ho. I això és el que es tracta, ara d'aprofitar aquest... Estan nerviosos, ara. Quan apareixen els ajuntaments, s'acollonen. Fa un any, ahir fa dos anys, quan vam engegar, anaves als ajuntaments i... Però ara els ajuntaments, quan els hi treus aquest tema, ja veus que ja ho volen esquivar, no saben com esquivar, volen però no volen... Perquè, esclar, això és la prova del cotó. Si ets independentista i no fas ni una cosa que és absolutament legal... Imagina't si... Exactament, si tu agafes l'Ajuntament de Tarragona, t'adones que, clar, va passar una mica amb l'assemblea, que ha fet una època molt difícil, perquè hem agafat la pandèmia, com tothom, com tots els ajuntaments, que no és... D'acord, però és que no ha fet el més mínim gest,
És a dir, no hi ha hagut cap diferència a nivell de país de tenir un ajuntament independentista o no tenir-ho. Sí, no hem notat absolutament res. Res de res. És a dir, el que han fet és estar pujada al poder i diu, bueno, ara anem a acomodar-nos per mantenir-nos al poder. Vull dir, anar a tocar el que han de tocar, el que els consideren que han de tocar i abandonar els que han votat. Perquè considera que els que van votar ja estan, eh? Segur que ho he dit tot, és un electoral, retirant la pancarta dels presos. Tot. I ahir va explicar la Andrea, amb l'alcalde d'ara, el socialista. I amb el regidor d'Esquerra Republicana aquí, que ell va dir que defensaria la moció i el dia que l'havien de votar la van retirar. Sí, no recordo. Sí, que amb el canal Xavier vam estar parlant, que si s'hi endavant, que si motiva, que si al final agressiva... Va ja escoltar la ràdio de més, que no. És complicat. No sé, potser ara volíem imaginar-vos, que ara es tornés a fer un intent, de dir, tornem amb la moció, ara volíem més nervis. Ara ja no seria tant treure-s'ho de sobre i no passa res. Ara tindríem més nervis per treure-s'ho, mirarien de treure-s'ho sobre la moció, però veuríeu que no estan tan tranquils. Podríem presentar una veu a cada una cosa, ni que sigui per molestar. Però això de cara... Assumim que es pot perdre. No passa res. Però així es queda tothom retratat, també. Això. Vol dir que de cara a l'octubre, que encara faltarà menys per a les eleccions, i a més, setembre-octubre és una època que tots estem una mica més desbarats del compte, es torna a preparar per presentar la moció a l'Ajuntament, i a veure qui l'assumeix. Sí, el que us anava a dir, busqueu, aneu a veure la CUP, aneu a veure les associacions... Home, la CUP sí l'assumeix. Només que tingueu un que digui que sí, ja està. Llavors no comença l'altre que ho tingui a favor, vol dir que l'altre que no ho abandoni. La CUP l'assumeix seguríssim. Mira, fa 15 dies... Aquí ja s'ha parlat amb tots, eh? Fa 15 dies vam estar fent una xerrada aquí a la vora, aquí a Reus. I aquí a Reus també ja s'havia intentat, sempre era au. Doncs ara, últimament, hi ha uns nervis de por, perquè la CUP, tant sí com no, va agafar la moció i la va voler presentar. Els de Junts i Esquerra es van posar d'acord i van preparar una altra moció de sobirania fiscal, però diferent, per allò que dius, ui, quins nervis. Al final em va trucar també el representant de Junts a mi per dir-me que, clar, aviam la seva moció, i jo li deia que la teva moció era una moció d'aquestes que ben mirat el que et deia és que ens volen fer sobirania fiscal però que era impossible. Era un bucle on, d'alguna manera, el que demanaven és que la Generalitat fes un conveni amb l'Agència Tributària Espanyola per tal que es pogués fer sobirania fiscal i quan hi hagués aquest conveni entre les dues institucions, després ells ho farien, però esclar, per fer sobirania fiscal no cal cap conveni entre la Generalitat i el... Sí, cuita, hi ha més de 50 ajuntaments que ho estan fent, alguns des de fa 10 anys, i no cal aquest conveni, vull dir que era una d'aquestes de dir, ho volem fer-ho, però quan es pugui fer, en fi. Llavors, no ho sé, ara, clar, m'han dit que potser ara el mes de juliol ens avisen, perquè volen fer una reunió de caps de llista i de partits, que hi hagi Esquerra, Junts, la CUP i un altre partit que és local, no recordo com se diu. L'Ara de Reus. Sí, aquest. Per intentar, i que volen que hi anem nosaltres, per intentar consensuar una moció per poder-la presentar en el ple de Reus i que s'aprovi. Aquí no ho fan per mandra, perquè estan amb els que són els comuns, estan amb els comuns en coalició i que els han d'enfrontar, que ja diràs poc que s'han d'enfrontar, que són més que el que ho parli una mica, perquè si no està fent cap malesta, entens? I no tenen ganes de seure's a parlar amb ells i ja està, els hi fa molts grans. Els comuns tampoc no van voler ni que anéssim a parlar, quan estàvem nosaltres... No, els comuns ja li entreu. Comuns no van voler, vam intentar, vam enviar un munt de correus. Ens vam entrevistar entre dos grups, menys
comuns. Hi ha algun grup que estigui disposat a tirar-la endavant? Sí. Doncs així, crec que sí, doncs, doncs així veureu com tothom corre. Ja. Ara, abans no, ara sí, ara tots corre. Cada escalada estratègica. Sí, sí. Octubre, novembre, sí. Quan... Ho deu vigilar perquè la CUP tendeix a modificar les mocions. Vale? Sí, però nosaltres vam estar parlant i aquesta noia de la CUP va xerrar d'arreu. Sí. I li he insistit que no toqués res, vale? Perquè clar, la gràcia és que és una moció tècnica. Si has de començar a barrejar-hi algun concepte estrambòtic, sí, sí, sí. Ja no té massa sentit. Aquesta moció vol dir que està posada a la... Sí, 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 sí. No? Sí. Si entreu a la pàgina sobirania.assemblea.cat, allà hi ha la part de documents, hi ha un manual de quan fer la declaració de renta, pas a pas, en sobirania fiscal. Hi ha la moció, allà trobareu vídeos de gent que explica... Van demanar una versió curta. Una versió curta, sí. De la moció? Sí. Sí, si s'elimina la reiteració de l'argumentari legal, ho pots eliminar. Però la referència a l'article, una altra pots l'article a sota. I ens va donar una pàgina i mitja, això ho he fet. Jo he portat fins ara al Maresme. I allà hem tingut... Allà tenim 16 municipis independentistes, i he anat a, dels 16, he anat a uns 13 o 14 els hem fet. I d'aquests en tenim, que ja fa gestió fiscal, en tenim 3, en tenim uns 4 o 5 que estan al caure, entre aquest juliol, setembre, octubre cauran, i acabarem uns 10 o 11 que faran gestió fiscal. I hem hagut de fer 1.000 invents. Aquí a la moció hi ha el tros d'introducció, que allà vols fer el que vulguis, però no té cap validesa, fins que la dius, saps? Sí, sí. I allà hi ha hagut de posar coses que aquest ni ho sap ni ho ha de saber, i és endavant, saps? I hem hagut de treure punts aquí dintre, perquè hi ha un punt que parla finestreta única, que ens va posar de cul no sé qui, i aquestes coses. És que passa que, de cara al contribuent de carrer de peu, si les institucions van davant, si l'administració va per davant, costa menys convèncer la gent. Ara, si tu li dius a la gent, mira, va, vinga, farem, ara quan hagis de pagar... Això funciona perquè ho hem fet aquest any, eh? O sigui, fins l'any passat, aquests 15 o 16 que et dic, no haguéssim ni rebut, eh? Passa que, clar, falta un any per les eleccions, la medalleta no se vola, saps? Marca molt. Jo veig que gent que se'm treia de sobre ara estan nerviosos quan els hi plantejo el tema, perquè d'alguna manera, també l'argument aquest, tu ets independentista? Doncs si ho ets, doncs fes-ho. Si no ho fas és que no ets independentista. Ja està, no m'expliquis que si el secretari, perquè em diuen, clar, perquè la secretària o no sé què, perdona, si n'hi ha més de 50 que ho estan fent, reconegut per l'Agència Tributària de Catalunya, no ens ha dit els noms, eh? Que fins i tot n'hi ha que és el que ho estan fent, i nosaltres no sabem quins són, i no els hem pogut posar allà en un mapa que tenim, però ens han reconegut que hi ha més de 50 ens locals. Això també vol dir que a part d'Ajuntament hi ha algun Consell Comarcal i alguna empresa pública, sabem que hi ha una de Manresa, però que ho estan fent, i alguns des de fa 10 anys, doncs escolta, no vinguis amb cuento chinos, perquè si hi ha gent que ho està fent, tu també pots fer-ho. Llavors em surten, clar, si l'Ajuntament és una mica gran, clar, és que això ajuntaments petits molt bé, però clar, un ajuntament gran, jo els dic, doncs mira... No tenen recursos. Doncs mira, aquí tens l'Ajuntament de Vic, 40.000 habitants, i ara és allò de... Doncs mira, que ho van fer per decret d'alcaldia. Van considerar que la que havien aprovat feia temps i que ells havien fet sobirania fiscal i van deixar-ho de fer quan la Generalitat de Catalunya els va demanar que paressin de fer sobirania fiscal, que la Generalitat de Catalunya va haver un moment abans del referèndum de l'octubre que va dir a tots els ajuntaments, pareu de fer-ho perquè ara això no toca, ara anem prou important, i tothom va dir, home, sí, l'important és el referèndum i proclamar la independència tenia una lògica, no? Que llavors, quan va passar, no van dir, ja podeu tornar-ho a fer. Llavors, això s'ho van descuidar. Doncs, bueno, l'Ajuntament de Vic, ben clar, presenta l'Agència Tributària Espanyola i paga l'Agència Tributària de Catalunya. I els hi dono, doncs mira, aquí el tens el de Vic. I pels que diuen un ajuntament petit, doncs els hi trec el de Sant Eulàlia de Riuprimer. 1.200 habitants, també decret d'alcaldia, també ho fa. Per tant, que no em vinguin que ser un ajuntament gran o un ajuntament petit, perquè en tenim de totes les mides, també aquest és d'Esquerra, aquest és de Junts, per tant, això és qui ho vol fer ho fa, i qui no ho vol fer no ho fa. I és voluntat política. Si hi ha voluntat política,
I a més a més és que és totalment legal, vull dir que... I ara és el moment d'apretar-se. Ara aquesta campanya... Faig una part d'observació. Quan tot això d'enfortir les estructures d'estat, que va tenir molta importància en el seu dia, clar, ara com li expliques a la gent que aquest 52% del Parlament no està per tot això. Llavors, aquesta és una qüestió cabdal que l'hora d'explicar el tema de la solidaritat fiscal, no te pots trobar amb gent que te diguin... Bueno, és que el govern està per la labor, ara. No, no està per la labor, però... Ara tenim nosaltres amb el govern. Doncs hi hauria d'estar, perquè l'estat espanyol és de 9.000 milions d'euros en inversions efectuades des de fa molt d'anys. Sí, per exemple, l'ETC, l'Agència Tributària de Catalunya, aquests últims dos anys ha incorporat 400 treballadors, aquest any 200, i això és gràcies a Solidaritat Fiscal. Això és gràcies a Solidaritat Fiscal. Vol dir que Solidaritat Fiscal alguna cosa fa, encara que no ens ho digui. Tot i que sí que és cert que el govern de Catalunya, quan un ajuntament truca a la Generalitat, a l'Agència Tributària de Catalunya, l'Agència Tributària de Catalunya els diu que millor que no ho facin. Sí. O directament que no ho facin, eh? Això... I tu s'ho preguntes també. Com has dit? Molts ajuntaments, quan se'ls pressiona, ells demanen. I una de les trucades que fan és a l'Agència Tributària de Catalunya. Aviam per fer sobirania fiscal. El primer que els diuen des del govern, des de l'Agència Tributària de Catalunya, és no feu sobirania fiscal. Hem fet dues reunions amb el conseller Giró i a la segona reunió el conseller Giró li vam plantejar que féssim un grup de treball entre l'Assemblea i l'Agència Tributària de Catalunya per desencallar de tal manera que poséssim la base perquè qualsevol ajuntament que volgués fer sobirania fiscal o d'una altra manera volgués pagar a través de la Generalitat de Catalunya ho pogués fer-ho. Per sorpresa de tots, el conseller Giró va dir: ah, sí, doncs va, poseu-vos d'acord. I la cara de tot el sotogovern que hi havia allà va ser de quedar congelats. I clar, com que el conseller va dir que havíem de fer un grup de treball, doncs vam fer una reunió. Només se'n va fer una. I va ser un desastre perquè encara que el conseller digués: ah, sí, doncs va endavant, diguem, els de sota, però a més va ser bo, perquè és que amb aquests de l'Agència Tributària de Catalunya ens hem reunit. Normalment, després de cada trimestre ens reuníem, vull dir que hem fet moltes reunions, i quan vam fer la del grup de treball per trobar-nos, ens venien amb els arguments del primer dia que ens vam conèixer, no? I jo dius, perdona, però ostres, ja havíem avançat bastant, no? I no, tornaven a estar allà al punt de partida, i ara és que no tenen cap voluntat ni una que això tiri endavant, perquè ells no volen feina, no volen responsabilitat, i l'únic que volen és anar cobrant, collons, però ja ve, diguem. Però això està canviant. Jo trobo quan arribo als ajuntaments, l'alcaldessa de Turno, quan truca al partit polític de Turno de demanar informació, fins fa un any, deien, pot liderar-se, ara ja no. Ara diuen, intenta tramitar-ho, que t'ho prenguin, que es canalitza el tub, ha canviat molt el tema. I quan jo arribo als ajuntaments em trobo que treu la carpeteta i tenen els meus mails que he enviat al poble al costat, els tenen ells, la circulació ja ha canviat bastant el tema. I ara és molt important perquè d'aquí, quan hagi passat pel 7 d'octubre i faig la presentació de candidatures, fa aixecar un senyor al mig del reunió i dic, mira, soc de l'Assemblea. Hi ha una cosa de solidaritat fiscal, què en penseu? I ja està. I quan hagi fet tres vegades, la quarta ja ho diran ells en el meeting. I això s'ha de deixar descansar. El setembre hem de començar aquí a Cambrers i al Cap. A més, aquesta campanya, en les poblacions que s'hi han agafat una mica, escolta'm, ha reactivat la territorial perquè, per exemple, allò anava a Vilageltrú. Van anar a demanar que es fes sobirania fiscal, a més, ja des del principi, es va fer reunió amb l'alcaldessa, jo vaig fer una reunió per Zoom amb l'alcaldessa, i els anava donant llargues, fins que van veure que això no anava endavant. I és quan ja s'emprenyen, i al final van als plens a exigir que es faci sobirania fiscal, els fan fora del ple, després hi tornen, i esclar, això és el que no vol un ajuntament quan venen eleccions. Tenir un grup de gent del país, que són independentistes i que et venen a retreure que tu no ets independentista. I esclar, això també ha passat a altres llocs. Vam anar a Sant Cugat del Vallès, vam anar a Vilafranca, a dir que era una vergonya, que aprovaven la moció però que no l'aplicaven,
i els hi traiem els colors. I esclar, això... Els partits polítics només tenen por dues coses, que són els mitjans de comunicació i les xarxes. Mm-hmm. És el que la teva. Mm-hmm. Són eines que poden fer mal. No? Sí, clar. Final... Sí, clar, treu els colors. Sí, sí, sí. Per tant, jo animo a tothom això, eh? Que sí. Ara que venen eleccions, és el moment d'aprofitar i d'alguna manera reactivar la nostra gent, també, de dir, escolta'm, va, anem a emprenyar l'Ajuntament, que no estan fent res, i que comencin per aquí, després això per una altra cosa, i veureu que la gent amb això s'hi agafa. No sé, allà, allà on, bueno, expliqueu-me, ja ho vaig dir. Sí. Jo quan vaig començar amb això d'esmeria fiscal, no és que fos escèptic, és que era un campet d'allò, hòstia, era mandra, saps? I la primera reunió va ser amb un poblet petit del Maresme, que arribo allà, tot el veu a la voluntat, i hi havia tres persones, quatre persones, eh? El coordinador local, el secretari, o això. Hem de fer tota l'explicació del que és l'esmeria fiscal, fer badalls, normal. I quan vaig acabar, dic, va, fem un pla de treball. Vale? Qui es reuneix amb Junts, qui es reuneix amb Esquerra, qui es reuneix amb la CUP, allà tenen un coordinador que diu, no sé, com això ara Sitges, doncs una cosa així, ai, ara Sitges, ara Reus, però, i va, qui es reuneix amb cadascú, i quan ens reuneixen tots, torno allà i parlem, com ho guardarem. Doncs, quan vaig sonar allà, eren 25 persones. I no només els 25, sinó que va venir el coordinador del poble al costat, saps? I, ostres, trobes que tota aquella gent, quan feien la paradeta el diumenge, ja repartien fulletons de sobirania fiscal, la gent, i ja els explicaven. De que et trobes no només que fas una fiscal per un dia ajuntament o el que sigui, sinó que motives el grup i dones eines, eines perquè la gent comuniqui independència. No només surts a vendre desserts a la parada, sinó que ja dones més coses, no? I això a la gent li agrada. Sí. Li agrada molt. Sí, sí. És que el salt a l'empresa privada depèn de, de que l'administració s'hi tiri de cap i a més a més que em faci propaganda, que a més ho publiciti. Perquè si l'administració s'hi tira de cap i publicita, l'empresa privada no té ni flor. I n'hi ha darrere, sí, sí. Però clar, hem de pensar que el capital és covard. El capital és covard. I si no tenen... Que la garantia hi és, eh? Però si hi ha els nous reals, perquè m'he de jugar, no? D'alguna manera, jo sempre he pensat que el primer clau per fer somiar fiscal és que ho facin els ajuntaments. I a més que ho facin de forma massiva, i a més que ho publicitin. Sí. I aleshores el següent salt seria els col·legis empresarials, empresarials, cambres, associacions empresarials, aleshores ja vas a cor obert. Ja si no... Un cop començarem aquí ja està. Clar, ja està. Però clar, per això és tan important aquest pas, per això és tan important. També és veritat que, justament, els ajuntaments són la porta, perquè això mateix, ara venen eleccions, se'ls apreta, l'Ajuntament truca a la Generalitat diu no ho feu, l'altre, escolta, és que si no ho faig aquí en tinc uns que m'estan emprenyant, vull sortir del pas, i segur que hi ha molts alcaldes i alcaldesses que acaben dient a la Generalitat, vols fer el favor d'ajudar-me? Perquè jo això ho haig de fer-ho, perquè si no, no veniran les eleccions. Si no, no em voten, ja. I la Generalitat podria instaurar un sistema, ja aquest, tenen ells un projecte de, com es diu, un programa fiscal corporatiu, no, un programa, un diu, projecte fiscal, no, projecte tampoc, fiscal corporatiu, dit d'una altra manera, el que pretén aquest programa és que tota la Generalitat es pagui els impostos a través d'ella mateixa. Perquè actualment la Generalitat no sap quants impostos paga l'Estat. No ho saben. És molt gros. Ells mateixos no saben quan es paga. Perquè com que hi ha moltes empreses públiques, no ho saben. Llavors, volen fer aquest programa fiscal corporatiu, que no es diu programa ara, però en fi, perquè m'entengueu, per canalitzar que tota empresa pública, tot departament, tot, a l'hora de pagar impostos, passi per l'Agència Tributària de Catalunya i després salti a l'Estat i puguin quantificar-ho. El moment que es faci aquest projecte fiscal corporatiu per a la mateixa administració de la Generalitat, es pot ampliar perfectament i sense cap problema a la resta d'administracions públiques de la Generalitat, de Catalunya, sota àmbit de la Generalitat de Catalunya. I això vol dir ajuntaments, consells comarcals i empreses públiques de la resta d'ajuntaments, petits, grans, el que sigui. És relativament senzill, si ho volen portar a terme.
Es veu que aquest programa fiscal corporatiu estava al caure, però no acaba de sortir mai. També allò que van, no sé, la Generalitat també... Fa un any es van dir que en mig any estaria implementat. Per tant, no ho està i no té pinta d'estar-hi, però sí que si aconseguíssim que la Generalitat fes a través d'aquest programa fiscal corporatiu o amb algun altre mecanisme que assumís, diguem, la gestió del cobrament i traspàs d'aquests diners, llavors simplificaria molt que tots els ajuntaments ho poguessin fer. Ja no hi hauria cap excusa de cap secretari, de cap interventor. Arribant a aquest punt, com que no hi hauria cap excusa, els ajuntaments farien, tots els que són independentistes, farien sobirania fiscal, perquè, evidentment, clar, el mecanisme estaria instaurat. Després aquí es quantificarien milions i milions d'euros que passen per les arques de la Generalitat de Catalunya. I aquest és el moment que estem esperant tots, perquè el moment que hi hagi aquests diners allà, i ens trobem amb notícies com que l'Estat no inverteix a Catalunya, exigir al nostre govern que aquests diners es quedin aquí. Ara no podem dir al nostre govern que els diners de la sobirania fiscal es quedin a Catalunya perquè estem parlant de 4-5 milions d'euros i amb això no soluciona res. Però quan estiguem parlant de 400 o 500 milions o més, perquè molts ajuntaments... Si la xifra puja ràpid... Puja molt ràpid, llavors sí que podem exigir que això, quan el govern de l'Estat no paga els diners que li toca a la Generalitat de Catalunya, doncs que la Generalitat de Catalunya digui que aquests diners es queden aquí i pagaré les farmàcies, com va passar en el seu moment, que la Generalitat no podia pagar les farmàcies perquè l'Estat no li enviava els diners. Doncs dir, no me'ls envies, em quedo amb ells. I a més, doncs això, de dir, escolta'm, no inverteixen, aquests diners es queden aquí, qualsevol cosa, clar, ara... Ja has hagut allò que està obre. Ja està, no ho fas tu, ho faig jo. I després podríem exigir, ara, clar, quan exigeixis al govern de Catalunya que els diners dels catalans es queden aquí, et diuen, ja, però és que nosaltres no en tenim. I ja està, ja s'ha entès la mort de sobre. Allà, perdona, anaves a dir alguna cosa. Ah, sí, de l'ETC. L'ETC, la Fundació de l'Agència Tributària Catalana, diu que és l'organisme que ha de gestionar el capital de la Generalitat. Això vol dir que és el futur banca pública catalana. És a dir, si li donem prou múscul i prou capacitat i prou diners a les seves mans, ja tenim una banca pública catalana creada. Només que són fàcil. I formalment ho pot ser. Però això és tenir mentalitat de país. I ara mateix ho hi ha per mentalitat. Però l'objectiu ha de ser aquest. Ha de ser aquest, sí, sí. Amb l'objectiu últim. Quan tindrem polítics que realment feuen a la independència, pot ser. Bueno, els polítics fan el que els diguem, deixem fer nosaltres també, eh? Estan tan conformats i tal. Però veig que els polítics porten un any sense fotre res i els hi ha anat molt bé, eh? Han cobrat cada mes i cap problema. Estem tots enfadats, però a mi no els ha afectat res. Potser li haguem de l'extrema dreta i hi haurà altres reaccions, no? No ho sé, ja passaran, entre ells s'entenen molt bé, això no ho tinguis massa. Ara preguntes què més ha de passar, no? Bé, comencem a cremar alguna cosa. Exacte. I l'Aleixo sap, perquè jo li explicava una vegada, en un comitè permanent, que en una de les reunions que teníem al Parlament, amb uns quants polítics, un diputat em va dir una vegada, feu el que vulgueu perquè la gent ens pot igual. Per la qual vol dir, des d'avui ja ho tenim tot. Aleshores, potser haurem de començar a pensar de no votar-los. De no votar-los. Aquestes estructures d'estat sí que estan bé. I que es visualitzi que els exigim. I diguem, aquí la gràcia d'aquesta campanya és que pots anar a exigir-los una cosa concreta. Perquè tu pots anar amb un alcalde o un alcaldessa i dir-li has de ser independentista, ja ho soc, i és gratuït, ja ho soc, i penjaré escalades per tot el poble i tot el que tu vulguis, sí. Però fes això, va, fes. I aquí és la prova del cotó. Sí, sí, sí. Llavors ho fa, després se li demanen més coses, no? Però tu ja saps que si no ho fa és que no et farà mai res, aquella persona no és de fiar. Pot anar amb mil estelades o cantar els segons pel carrer cada dia que te'l trobes, però que no farà mai res quan sigui l'hora de la veritat. D'entrada, és que això és un tema simbòlic, amb això no fem res.
No, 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 no té res de simbòlic, que és el pitjor d'això, que no té res de simbòlic. Ah, no, no, si a mi m'ho han dit tot, que no serveix per res, que s'ha quedat el temps... No, nosaltres ens va dir que no deixem-ho estar perquè ara de 60 milions de residus, no sé com, però què té que haver alguna cosa clar? No, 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 perquè ara això deixem-ho estar perquè rebrem els 60 milions i no el vas treure d'aquí. I dius, ara, a què deixo, no? Doncs fem això. Si fos gratuït, ho faré tot. Quan sigui allò a l'octubre, mentrestant, aneu rumiant, també? No, però veure, aquí normalment, aquí a Tarragona, la presentació de candidats i tota la història s'acostuma a fer al gener. Per tant, crec que el novembre, castanya. Va, va. No, però això abans, vull entrar per l'Ajuntament. Sí, com hagin fet la presentació que ja estigui en curs. Doncs mira, molt bé, bueno, però nostres, si teniu dubtes, preguntes, el que sigui... No, cara, jo trobo que ha quedat molt clar. Una miqueta d'entusiasme amb la qüestió de quan vas començar amb el tema, quants ajuntaments han fet sobre fiscal, quants milions de declaracions de renta hi havia i quants n'hi ha ara. Vull dir, perquè, perquè aquesta feina s'ha vist i és, per tant, dona quatre dades. Sí. La declaració de renda, diguem, ara s'està tancant. Ja no us animo a fer-ho perquè estem bastant fora de plaç i no voldria, no voldria que ara hi hagués ja algun... Tot i que el butlletí ja ha sortit, no butlletí de l'assemblea, allò, recordeu, l'oficina fiscal amb la renda, però és una mica just, ja. Per tant, qui no ho ha fet hores d'ara, o s'afanya molt, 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 o que no ho fa, per això val més que... Val més ja deixar-ho estar. I després sí que s'haurà de parlar amb l'Agència Tributària de Catalunya i fer una altra reunió, com vam fer, perquè ens passi totes les dades de com ha anat aquesta declaració de renda i també ens actualitzi el tema dels ajuntaments. Però sí que dels ajuntaments, quan vam començar, en teníem de detectats una dotzena. N'hi havia més que en feien, però que no els teníem detectats. La campanya ve de fa 10 anys, però nosaltres la vam reactivar fa 2. I en quedaven una dotzena que ho feien, i hem passat a més de 50. Segurament, potser estàvem al voltant dels 25 reals que ho estàvem fent, i ho hem doblat. Bé, aviam, en el moment més màxim, que era abans de l'1 d'octubre, el nombre d'ajuntaments que feia sobre fiscal no arribava al centenar, diguem 100. I ara estem a més de 50, en un moment que no és d'eufòria. Més aviat, no, més aviat al contrari. No, les xifres no són dolentes, vull dir, estem a la meitat del moment màxim en el moment millor. I a més estem de pujada i estem, com deia en Jaume, en un moment excel·lent perquè venen eleccions municipals. Ens podem plantar 70 o 80 ajuntaments en un any relativament ràpid, si les territorials i tothom també apreten, perquè si no els apretes aquests ja es plantan, eh? Però si se'ls va apretant podem arribar a la xifra de 70 o 80 i a més després en els llocs, quan un ajuntament ho fa, o del costat, tu també ho fas, sí, com ho fas, t'ho expliquen, i fa una mica d'efecte al Maresme, passa. A Osona, també, com que ja n'hi havia que ho feien, va ser ràpid ampliar-ho. A vegades és començar en una comarca, en un lloc, i després els altres s'hi apunten per mimetisme. Per tant, està en un molt bon moment aquesta campanya, a nivell d'ajuntaments, i a nivell de renda i tot, haurem de veure ara com ha anat. Però també és veritat que ens ha enganxat amb les eleccions, el secretariat... Sí, la renda s'ha enganxat perquè el 70% de la renda és una mesura de devolució. I aleshores ja no fa sonir fiscal, només podria incidir sobre un 25-30% de les rendes que normalment són les que si surt fossin per pagar. I aleshores acostumes de gent que per què fa sonir el fiscal. La incidència jo crec que és més petita. I és un... no sé, és on tenim menys marge de maniobra, crec que. Sí, justament és el que... Sí, el que toca apretar... No, i després sempre saps. Però la renda no és el front de batalla. És simbòlic, és simbòlic.